Bé, bona tarda, benvinguts en aquest tas dintre del Vívid. Per qui no em conegueu, sóc en Jordi Grau, segona generació de vins i licors Grau. Avui us proposem fer un tas diferent, un tas on combinem música i vi, en aquest cas habaneres i cant de taverna. Per la part del vi vull demanar la presència d'un home de la casa. Ell coneix molt bé tot el que hi ha a dins de l'ampolla. Avui provarem aquests vins fantàstics de la Deu Empordà. És un plaer per mi presentar-vos a l'Eduard Solà. Un plaer. Ara necessito ajuda per cantar, podria cantar jo sol, però jo crec que és millor que m'acompanyin, no? I tenir els meus companys de grup, el grup Arjau. El mar rellisca amb dolçor sobre la platja enyorada i a cada enllaç de tots dos es fon la sorra dins l'aigua que s'alentua a poc a poc. El que jo trobo i destaco més és que és un vi que té una criança i porta 2 anys en ampolla, és de l'anyada 21 i com perfectament encara està amb una força, està amb un registre que està perfecte. Però aquest vi no és un blanc lleuger, sinó que és un blanc amb alguna més, per tant, un vals lent com és aquest Mar Bonança. Lluny de la platja sembla que corre pel cel enllà. Sembla que corre pel cel enllà. Tot aquest treball suposa una mica fer-ho més en calma, fer-ho més a poc, perquè tingui aquest ensamblatge. En aquest cas és un 23, és una anyada nova, acaba d'arribar. Efectivament, veureu que en el nas té una potència molt més fresca. El seu vi d'aquí és el vi més proper, per això hem triat una cançó que és de ben a prop, és Quilòmetre Zero, és un èxit en el món de l'habanera, ben coneguda, que és Tamariu. La mar, la roca es va besant, el cor somnia un cant juliu, és aquell cant que surt del mar, que nits de vella de Mariu. Aquest vi està una mica sota la seva batuta, també agafant la música, el registre avui musical, perquè és un projecte que fem conjuntament l'empresa Vins i Licors Grau amb Vinya dels Oliverdots. També és un vi que, com deia, busca l'essència empordanesa i alhora que sigui delicat i diferent, que sigui elegant, busca aquesta diferència en el vi. Doncs aquesta cançó és una mica el mateix, es diu La memòria de l'aigua. Som-hi. I diuen que l'aigua té memòria, acompanya tots els sentiments i espera que ell algun dia en tocar-la recordi aquell moment. 10 anys per treure això. Tenim una petita, jo dic una joia, una perla enològica. Només en treuen cada any 500 ampolles. O sigui, estem davant d'una cosa que, de moment, teniu la sort d'haver provat aquesta anyada. Fem la Vella Lola? Una mica aquesta cançó per acabar, aquesta tradicional, com és aquest vi dolç, no? Que ens agradarà acabar amb aquesta. Som-hi. Los marineros se vuelven locos y hasta el piloto pierde el compás. ¡Ay, qué placer! Sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Si els canons de tot el món fossin com el vent canó que tranquil està dormint, blancs i negres dins del pit portarien l'un de flor, la rosa de Jericó.